Desenes de rubinencs s'han pogut donar sang aquest dimecres per al Banc de Sang i Teixits de Catalunya. Es tractava només de la primera oportunitat d'aquesta setmana, ja que l'autocar tornarà a estar aparcat davant l'antiga estació aquest divendres. Per donar sang només cal ser major d'edat, pesar més de 50 quilos i omplir un petit qüestionari per descartar qualsevol factor de risc. Es pot donar sang fins 4 vegades l'any. Aquesta setmana les reserves del Banc de Sang estan a un nivell baix, ja que només disposen de sang per a 5 dies. Per aquest motiu, són necessàries campanyes de donació com aquesta. És una cosa que cuesta poquito y bueno, pues puedes ayudar a mucha gente. Y tampoco cuesta nada venir cada 2-3 meses y, o sea, colaborar un poco con esto. Te tratan bien y luego, ya te digo, no creo que sea ningún reparo. Al contrario, compensa mucho luego, así que, o sea, recomiendo a todo el mundo que venga a donar sangre. Com dèiem, els rubinencs tindran una nova oportunitat de donar sang aquest divendres de 5 de la tarda a 8:45 del vespre davant l'antiga estació. A més, el Banc de Sang i Teixits ja prepara una nova edició de la Marató de Donació de Sang, una de les seves cites clau a Rubí, que s'espera que tingui lloc al juliol.